L'expresident del govern, Mariano Rajoy, ha declarat durant prop de dues hores, temps durant el qual ha repetit en diverses ocasions que les autoritats de la Generalitat coneixien en tot moment el seu absolut rebuig a la celebració de qualsevol tipus de referèndum. Desde que tuve la primera reunión con el señor Mas, siendo yo presidente del gobierno, ya dejé con meridiana claridad patente que en ningún caso el presidente del gobierno de España iba, saltándose la Constitución, a liquidar la soberanía nacional. Rajoy ha explicat que abans del 1 d'octubre va parlar fins a 6 vegades amb Artur Mas i dues més amb Puigdemont i que moltes persones es varen oferir com a interlocutors, fins i tot Íñigo Urkullu, però que no hi va haver ningú. Els advocats de la defensa han estat recriminats en diverses ocasions pel magistrat Manuel Marchena. Trate de convencer al tribunal de cuál fue el papel de esa movilización. No intente convencer al testigo. L'expresident també ha estat qüestionat per l'actuació dels cossos de seguretat de l'Estat el 1 d'octubre. Rajoy l'ha defensat fermament. Creo que la policía y la Guardia Civil prestaron una función muy importante en defensa de los intereses generales de todos. Tot i que també ha lamentat els fets i n'ha responsabilitzat els polítics. Yo lo lamento muchísimo, todas estas imágenes. Como todos ustedes pueden entender, no me gustan, pero no me gustan ni estas ni otras. Y por eso creo que la obligación que tenemos los dirigentes políticos es trabajar para que no se den las condiciones para tener que ver estas imágenes. En referència al possible ús de fons públics per pagar el referèndum, Mariano Rajoy ha revelat que Hisenda va informar la Fiscalia en 9 ocasions de moviments en els comptes de la Generalitat que podrien haver tingut aquesta finalitat i no ha descartat la possibilitat que s'haguessin ocultat algunes partides.